Què tal? Avui a l'Hangar començarem programa parlant de la quarta edició del Benvinguts a Pagès. Una trentena d'explotacions, restaurants i allotjaments de la comarca han obert portes a persones de totes les edats per posar en valor la feina de pagès i promocionar els productes de proximitat. Una iniciativa que s'ha dut a terme arreu de Catalunya i que ha tingut el Vallès Oriental com una de les comarques més visitades. En farem balanç amb Carme Garrido, tècnica de desenvolupament local del Consell Comarcal. I a la secció del dia avui coneixem una mica més la Fundació Maurí de la Garriga. Aprofitant que aquest 2019 celebra 50 anys d'història, parlem amb Albert Benzacrí, vocal de la Fundació, per aprofundir en la figura d'aquest veí il·lustre de la Garriga. Ja pots agafar, ja, Albert. Com cada dia, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i repassarem altres temes d'actualitat. Comencem. Benvinguts a Pagès. Ha celebrat aquest cap de setmana la seva quarta edició amb un nou èxit a la comarca. Prop de 4.500 persones han visitat alguna de la trentena d'explotacions, allotjaments i restaurants que han obert portes al Vallès Oriental. La iniciativa està impulsada per la Generalitat arreu de Catalunya per posar en valor el món de la pagesia. En farem balanç amb Carme Garrido, tècnica de desenvolupament local del Vallès Oriental, però abans repassem com s'ha viscut aquesta jornada aquest dissabte a Can Puig Oriol Xic, a Corró d'Amunt. La granja de Can Puig Oriol Xic de Corró d'Amunt ha estat una de la trentena d'explotacions, restaurants i ajuntaments de la comarca que aquest cap de setmana han participat al Benvinguts a Pagès. En aquesta granja, les persones que s'hi han apropat han pogut donar de menjar als animals o conèixer els productes de temporada plantats a l'hort. És el primer any que venim i ens hem animat molt perquè era així una ruta per com fer de pagès. Hem anat per al bosc i en animalets. Hem volgut fer una activitat familiar i dir, ostres, ja el benvinguts a Pagès, finalment, i el podem anar-hi. I ens ha encuriosit molt el tema doncs, de venir aquí prop de casa, també, i, bueno, i aprofitem el dia per estar aquí amb la natura i després anirem a dinar, també. Ja fa 4 anys que la Generalitat impulsa aquest cap de setmana amb l'objectiu de reivindicar la feina a pagès i apropar-la a petits i grans. A la comarca, a banda d'una desena de granges com aquesta, també han obert portes 11 restaurants i s'han fet 5 activitats complementàries al voltant del món de la pagesia i els productes quilòmetre zero. La veritat és que és una bona idea per aproximar el que és la vida del camp a la gent, sobretot de zones urbanes i de ciutat. Perquè nosaltres aquí solem rebre grups d'escoles i campaments i esplais i ens sorprèn molts cops la desconnexió tan gran que hi ha entre el món urbà i el món rural. Més de 50.000 persones han participat aquest cap de setmana al Benvinguts a Pagès arreu de Catalunya, gairebé el doble que l'any anterior. Doncs ara sí, per fer una mica de balanç d'aquesta quarta edició del Benvinguts a Pagès aquí a la comarca del Vallès Oriental, tenim amb nosaltres a la Carme Garrido, tècnica de desenvolupament local del Consell Comarcal. Carme, benvinguda. Gràcies. Comencem, si et sembla, explicant una mica com neix aquesta iniciativa del Benvinguts a Pagès. Bueno, aquesta iniciativa va iniciar-se fa 4 anys des de la Generalitat Prodeca, juntament amb la Fundació Alícia i la Diputació de Barcelona, que va participar. Llavors el que es volia era donar a conèixer i posar en valor la figura del productor de les explotacions ramaderes i agràries, que pensem que no es coneixen, que és molt important que hi siguin al nostre territori i intentar que s'arrelin i que estiguin. I una forma de fer-ho era donar-les a conèixer i que la gent pogués visitar i veure com es viu a pagès. Quins objectius hi ha al darrere? Tu ara ens avançaves, aquest fet de donar a conèixer la figura de pagès. No sé si potser també posar en valor el tema dels productes de proximitat, que és el que voleu aconseguir amb tot això. Bueno, volíem aconseguir, per una banda, el que es volia aconseguir és donar a conèixer el productor i posar en valor la importància de que els productors i les explotacions agràries o ramaderes que hi ha a les comarques que continuïn a la comarca. Segon, posar en valor també el producte que fan, perquè el producte que fan aquestes explotacions és un producte de molta qualitat i amb molt de carinyo. I llavors també el que volem és que la gent tasti els productes i pugui comprar-los, perquè una forma d'aquestes explotacions puguin quedar-se al territori és que puguin fer el que es diu un circuit curt de comercialització, és a dir, la venda directa, de manera que no hi hagin intermediaris i el marge per al productor sigui menor. Per tant, estem ajudant a totes les explotacions que puguin continuar endavant.
Escoltant opinions que hem recollit aquest cap de setmana, amb productors, amb gent que ha obert les seves explotacions perquè hi vingués tothom qui volgués, ens ho comentaven. Realment notem que hi ha una desconnexió molt gran entre el món urbà i el món de la pagesia. És algo que vosaltres també noteu? Sí, molt. Molt perquè, mira, el primer any, el díptic que vam fer des de la Generalitat era la llet no neix al tetrabric. I tu deies, que exagerats. I no, no, és que els nens es sorprenen. Ah, però la llet surt d'aquí? I ells es pensen que la llet surt del supermercat que tu el compres, no? Llavors, quan tu els hi ensenyes el que vol dir cuidar una vaca, no? I com li has d'alimentar, quants litros d'aigua beuen al dia, quants quilos mengen, quan triguen, doncs, en tenir un vedell, no? Doncs realment es sorprenen molt. No hi ha coneixement de tot això. Són activitats principalment pensades precisament pels nens, pel públic més infantil, o podem dir que això és obert a tothom? És obert a tothom. El que passa és que sí que és cert que les explotacions ramaderes que tenen animals són molt atractives per les famílies que tenen nens petits i llavors tenen moltes visites. Però hi ha altres tipus d'explotacions que també s'obren. No sé, altres anys, aquest any no ha pogut, per motius personals, però el celler de Can Roda és un celler que té una nau noucentista preciosa, que té unes vinyes maquíssimes, i t'ensenyen les vinyes, t'ensenyen com produeixen, fas un tas. Hi havia l'espirulina natural, que és l'únic lloc de Catalunya que fa espirulina natural, que són aqüífers que venen amb aigua del pantà de Cànoves, a Vallfornès. I llavors, clar, això és molt interessant. O altres són plantacions d'avellaners. Vull dir que hi ha per tot tipus de gent. Si haguéssim de fer un balanç una mica d'aquests 4 anys de com ha estat funcionant aquest Benvinguts a Pagès a la comarca, esteu satisfets, contents a nivell de participació, tant de gent com també d'explotacions o d'establiments que s'hi han adherit? Nosaltres estem contents, eh? El que passa és que sí que és cert que hi ha hagut com una evolució, perquè com totes les coses quan comencen es fan i després t'adones que hi ha coses que podríem millorar o que s'han de fer d'una altra manera, no? La primera edició vam començar fent-ho un divendres tarda, dissabte i diumenge. I això és fatal perquè, clar, has de pensar que les explotacions tenen la seva feina i tots comencen a les 6 del matí i acaben supertard. Llavors, aquell dia han de deixar la seva feina per atendre la gent, per tant, s'aixequen encara més tard i se'n van a dormir encara més d'hora. Això, aguantar-ho un dia i mig pot ser, però 3 dies és impossible. Llavors vam anar millorant i realment cada vegada estan més satisfets. Hi ha gent que va participar a la primera i que ha fet fins a final, hi ha alguns que han anat participant i no han repetit. Però en general la gent està molt contenta i sobretot es creen molt lligams entre ells i s'ajuden molt. Sobretot també es recolzen amb les activitats complementàries, amb els restaurants, intenten que tothom pugui estar beneficiat d'això. Són més o menys els mateixos participants que a l'inici? S'hi ha afegit gent nova, gent que potser no ha continuat? Hi ha de tot, eh? Hi ha gent que està des del principi i hi ha gent que han participat amb el 50, amb el 70%. Normalment la gent que comença continua, ¿vale? Però clar, per poder obrir aquests dies necessites d'una gran envergadura de gent que els hi ajuden, perquè una explotació el porten 2 o 3 persones, però aquell dia doncs igual necessiten 5, 6, 7 o 8 persones que els hi ajudin, no? Llavors també depèn de que la gent pugui aquell cap de setmana també ajudar, no? Però els que han participat i un any no han pogut ho intenten fer l'any següent. Recordem que això s'organitza tot Catalunya, eh? Aquí al Vallès Oriental, ara em comentaves, una participació aquest cap de setmana de prop de 4.300 visitants. Sí, entre explotacions, activitats complementàries, els dinars i els allotjaments. La veritat és que a nivell de visitants a les explotacions, la nostra comarca sempre ha tingut moltes visites, eh? Els 2 primers anys vam quedar en segon lloc, i l'any passat vam quedar en primer lloc. Va ser la comarca més visitada, però de llarg, de tota Catalunya. I aquest any jo crec que anirà per aquí, més o menys. I cal dir que els productors que estan a la nostra comarca s'impliquen molt i ho preparen molt bé. Fan una zona de jocs perquè els nens puguin estar esperant mentre els toca la visita, els fan passejades amb poni, els fan tastets de xai superfet a la brasa, i la gent disfruta. I a més,
sembla mentida que la seva feina doncs, és pasturar o fer la cria de bestiar, i en canvi, quan es posen a explicar, jo mateixa em quedo embadalida, perquè expliquen coses superinteressants i t'adones de l'esforç que suposa i de quan s'estimen ells la seva feina. Veient això, entenc que el feedback és molt positiu, tant pel que fa als propietaris com pel que fa als visitants, als participants. Què us diuen? Estan tots molt, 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 molt contents. Sobretot perquè veuen com es valora la seva feina i ells mai s'ho pensen, que la seva feina pugui ser tan valorada, no? Perquè a més és el típic, tu la fas cada dia i penses que no val res, però quan veus a la gent que estan en un grup, estan en una visita i comencen a fer preguntes i a valorar i després tasten i volen comprar el teu producte, quan no tenen cap obligació, ells només tasten i si volen compren, i la gent compra perquè pensa, ostres, quin producte més bo que m'emporto a casa, quin luxe, no?, de comprar els ous de les gallines que no estan en una gàbia tot el dia, sinó que estan campant a l'aire lliure perquè són ecològiques, no? Hem parlat molt d'explotacions agràries, ramaderes, però recordem que aquí també hi participen hotels, restaurants. Com hi participen ells? Mira, hi ha diferents. Els restaurants tenen el que es diu menú benvinguts a pagès, i ofereixen aquell cap de setmana un menú que hi ha productes que són de productors de la comarca. Els allotjaments fan un preu especial, o fan un descompte, o fan una cistella de lots de productes. I després hi ha les activitats complementàries, que són les que poden fer, com l'Ajuntament de Granollers, que aquest any ha aprofitat el mercat que hi fa setmanalment el dissabte. Una de les novetats, que hi ha hagut aquest 2019. Una de les novetats que ha tingut molt bona acceptació i que els productors, que alguns ja participaven també amb la seva explotació, però tenen allà parada, doncs mira, una cosa com, no sé, que a les explotacions agràries hi ha moments que tenen excedents. I llavors, a vegades el que fan alguns és aquests excedents transformar-los. Doncs la dietista que contracta aquesta explotació va anar a fer una xerrada sobre la dieta mediterrània, sobre la importància de menjar d'una manera adequada. Són coses molt senzilles, molt maques, o van fer un tast del seu producte. On està més fluixet és el tema de restaurants i de allotjaments. Allotjaments, el que passa és que s'apunten, però moltes vegades, un cop ells han fet, volen fer la reserva, i ja està tota complerta, perquè és veritat que aquí a la nostra comarca hi ha molta dinàmica de turisme rural i llavors hi ha moltes ocupacions. I el restaurant, el que passa, jo penso principalment, crec, és que com que venen majoritàriament famílies amb nens petits, clar, els menús que ofereixen són menús d'uns preus potser més elevat o més elaborat que els nens no els valorarien igual, i llavors les famílies opten per altre tipus de menús. Un tema a potenciar, potser. Un tema a potenciar. Jo crec que aquest any ha pujat una mica i el que intentem és que la informació arribi a les explotacions, que és on va la gent, i hem deixat els menús perquè puguin valorar-ho i puguin dir, pues, mira, el menú sí que interessa, no?, i facilitar-ho. Preparant ja la cinquena edició? Sí, sí, ara justament ja tenim un correu que ens diu que farem la propera valoració, perquè això sí que és veritat que l'organització ho fa. Quan vam fer la primera, després vam fer una valoració, i els tècnics, que són els delegats de Benvinguts a Pagès, ens demanen canvis, ens demanen propostes, i es tenen en compte. Això també és d'agrair, perquè el fet aquest de que duressin 3 dies i ara només és dissabte i diumenge al matí o la tarda, qui volia, home, doncs està molt bé, no? El tema de l'assegurança de responsabilitat civil, que va ser també un problema, perquè a l'inici tenia un cost molt elevat i ara s'ha aconseguit tenir alguna assegurança que facilita, perquè, clar, ells el que no volen és, a part de dedicar molts diners i molts esforços, també tenir una assegurança que els costa molt. Vull dir que això, tot això amb les reunions de valoració es va millorant moltíssim i es té molt en compte. Perfecte, Carme, doncs atents estarem a aquesta nova edició l'any que ve del Benvinguts a Pagès, que serà ja la cinquena. Carme, gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per oferir-nos aquest espai. Adif ha confirmat aquesta setmana que ha licitat la redacció del projecte del cobriment de la via del tren al seu pas per Granollers, entre els carrers Josep Umbert i Agustí Vinyamat, a un projecte que va quedar oblidat ara fa 10 anys a causa de la crisi. Ens amplia aquesta informació la directora del SOM Granollers, Montse Heras. Aquesta setmana Adif ha licitat la redacció del projecte del cobriment de la via del tren en el tram que va del carrer Josep Umbert a Agustí Vinyamat,
A l'edició d'avui recollim aquest compromís ferm, tot i que fa unes 3 setmanes el Som Granollers avançava que DIF treballava en els tràmits previs per convocar aquest concurs públic que té un pressupost de més de 1,3 milions d'euros. Aquesta licitació suposa desencallar, doncs, un projecte llargament reivindicat i molt important per Granollers, tot i que, coneixent l'experiència prèvia, res fa pensar que a mig termini pugui ser una realitat aquest cobriment de les vies. De fet, ja fa una dècada que es va redactar l'estudi d'aquest tram, però va quedar dins un calaix i va quedar obsolet, de manera que ara s'ha de tornar a redactar. S'hauria de demanar potser que DIF fos més rigorós en les seves previsions d'inversions, en les seves previsions d'infraestructures i, sobretot, que complís els compromisos adquirits amb altres administracions. Canviem de tema perquè la Fundació Maurí de la Garriga celebra aquest 2019 50 anys d'història. Avui a la Maleta Cultural parlem amb Albert Benzacrí, vocal d'aquesta fundació, per conèixer una mica més sobre aquest il·lustre veí de la Garriga i sobre les activitats que prepara l'entitat per celebrar aquest mig segle de vida. Doncs ara sí, som amb l'Albert Benzacrí, vocal d'aquesta Fundació Maurí. Albert, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Esteu d'aniversari, ara sí. Més endavant parlarem d'aquests 50 anys de la Fundació i de tots aquests actes que heu organitzat i que organitzareu, però abans, si et sembla, comencem parlant una mica de la figura de Josep Maurí. Qui era Josep Maurí? Sí, és l'origen de tot, no? Exactament. Sense ell no hi ha fundació. Bé, el Josep Maurí va ser un historiador i notari de la Garriga. Va morir l'any 69, l'any 67, perdó, i 2 anys més tard doncs, la fundació es posava en marxa. Uh-huh. Aquesta fundació recull doncs, part del seu llegat documental, bibliogràfic, també de les col·leccions d'art que va reunir en vida, i tot això doncs, va crear una fundació on va designar doncs, una sèrie de patrons, de marmessors, que eren aleshores en aquell temps doncs, col·laboradors seus, i aquesta fundació doncs, ha perviscut doncs, fins al dia d'avui, que celebrem els 50 anys. Uh-huh. De fet, tinc entès que va ser una decisió d'ell que es creés aquesta fundació. Ell ho va deixar d'alguna forma escrit. Sí, sí. Va fer bona la seva formació notarial, no? I ho va deixar doncs, tot molt ben preparat, perquè 2 anys després de la seva mort, a l'any 69, doncs aquesta fundació doncs, comencés a caminar i a difondre i a divulgar doncs, el seu llegat. I també durant aquests anys, doncs, òbviament, el contingut de la fundació doncs, ha anat creixent amb el temps, en quantitat i creiem que també en qualitat. Uh-huh. I pel que fa a les persones, com ha anat evolucionant? No sé quants sou, si sou els que éreu a l'inici, com ha estat no, això? No, jo, òbviament, jo no hi era, però sí que queden alguns patrons doncs, dels més veterans que havien tingut ocasió de conèixer Josep Maurí, la majoria, per raons òbvies d'edat i biològiques, doncs no en vam tenir ocasió. Ara em comentaves, tot aquest recull, mm-hmm. tota aquesta documentació, tot això ho guardeu a la casa que era d'ell, de la Garriga. Sí. Què me'n pots explicar d'aquesta casa? Doncs bé, és una casa que està situada al carrer Cardedeu, just darrere de l'església, per tant és una localització molt cèntrica. La fundació és una casa de tres plantes, a la planta baixa hi ha la sala d'actes, i una sèrie doncs, de quadres, de l'Enric Galvei, de Xavier Nogués, obres d'art. Uh-huh. El primer pis és on hi ha la biblioteca, on hi ha una mica el centre de treball i l'arxiu documental, i a la part de dalt doncs, hi ha la biblioteca original de la casa, que recull doncs, molts de la bibliografia original del Maurí, i també doncs, una capella on es recull doncs, el part del cadirat gòtic de la catedral de Girona, que és una de les joies de la casa. Uh-huh. Tot aquest material, com l'heu anat recollint, a banda del que ja hi havia allà, com està tot aquest procés? L'arxiu s'ha anat fent, òbviament, de mica en mica. És un arxiu que informalment podem dir que també complementa l'arxiu municipal, òbviament, que hi ha. Es recullen doncs, arxius de diferents entitats de la població,
Hi ha una col·lecció de pergamins i material històric, diguem-ne, que està cedit en dipòsit doncs per diferents masies de la Garriga. S'acull també l'arxiu del músic Josep Sancho Marraco, que està dividit també entre la Fundació i la Biblioteca de Catalunya. Es recullen tots aquells materials doncs, que tenen a veure amb la Garriga. Programes d'actes, programes de barri, tot això doncs, es va classificant doncs, amb capses arxivadores doncs, per poder-ho consultar en el moment que sigui oportú. Hi ha l'arxiu de la Falange. En fi, hi ha diferent doncs, material de tipus històric que es va catalogant i que sobretot el que ens interessa és donar a conèixer que el tenim perquè estigui obert, tot i ser una fundació de caràcter privat, però tenim aquesta vocació pública doncs, d'ensenyar i d'estar vinculats a qualsevol treball acadèmic i a la vida cultural del poble i del país. Això t'anava a preguntar precisament. La gent ho pot consultar? És consultable lliurement? Com funciona això? Com ho gestioneu? Sí, diguem-ne, per raons logístiques, la fundació obre només una tarda a la setmana, tota la gent del patronat que hi col·laborem doncs és una col·laboració altruista, ningú cobra per fer aquesta feina, però sí que estem a disposició doncs, a través de la pàgina web o del correu electrònic per rebre doncs, qualsevol consulta, qualsevol visita, encara que no sigui en l'hora doncs, d'obertura al públic. De tota aquesta documentació, destaquem un parell o tres de joies. Quines són aquells documents, aquelles fotografies que tenen més valor? Val, has esmentat fotografies. Jo no ho he esmentat, diguem-ne, en l'aparat documental, no per dir-ho així, però a la casa també reuneix un arxiu molt important de fotografia històrica, majoritàriament doncs, tota la Garriga, aproximadament són més de 100.000 imatges, entre postals, entre clixés de vidre i entre fotografia doncs, passada al paper, no? Que ara el repte que tenim una mica doncs, és intentar veure com podem afrontar la digitalització per intentar conservar en les millors condicions possibles i sobretot per facilitar la consulta d'aquestes imatges, perquè d'això sí que hi ha molta consulta, doncs com ho podem fer, no? Jo crec, diguem-ne, que dintre de la Fundació i de tota la documentació que hi ha, l'arxiu fotogràfic mereix una menció a part. I dins dels altres fons, si n'haguéssim de destacar... Mira, esclar, també hi ha, i que és important, tot i que quantitativament és menor, però tota la part arqueològica també, doncs de Can Terrés, d'època paleolítica, també tenim una petita mostra que explica una mica el jaciment d'on va sortir la seva evolució històrica. I, òbviament, com esmentava abans, la capella amb els respatllers gòtics, amb aquestes figures d'àngels, amb instruments de l'època del segle XIV, que és molt interessant i que crida molt l'atenció doncs, a tothom que ho visita. I precisament aquesta setmana doncs, vam tenir la visita de l'Institut de Patrimoni de Girona, amb els quals doncs, vam poder intercanviar impressions molt interessants sobre aquest material. Realment, material d'àmbits molt diversos, eh? Sí. Els fronts de treball, si vols, poden ser múltiples. I, per tant, això, tot el que té a veure amb la història, sobretot de la Garriga, mirem de recollir-ho, o sigui, doncs, amb treballs acadèmics que es fan a secundària o a batxillerat, o amb d'altres treballs universitaris que abans doncs, han fet servir fons de la Fundació per fer-los. Per celebrar aquests 50 anys, ja al mes de gener ja vau començar a fer activitats especials. La més propera la teniu aquest dissabte, crec que és una conferència. Sí, el divendres. El meu pare, que és patró des de l'origen i que va ser col·laborador del Josep Maurí, doncs explicarà una miqueta amb més detall doncs, qui va ser i quina va ser la seva trajectòria intel·lectual fins a culminar aquesta obra de la Fundació. Crec que presenteu també un opuscle, no?, sobre... Sí, en el seu moment l'Associació La Garriga Secreta va editar un llibre titulat Garriguencs Il·lustres, entre els quals doncs, hi havia unes pàgines dedicades a Josep Maurí, i aleshores el que hem fet amb la seva col·laboració i, òbviament, el seu permís, doncs és fer una petita separata i editar doncs, aquest opuscle commemoratiu.
On serà la conferència per... Si algú que s'ho vol apuntar... A la seu de la Fundació, al carrer Cardedeu 17, de la Garriga. Perfecte. Dates hi ha, altres actes que tingueu confirmats, a l'espera, en les sí, propers a mitjan, mesos? Sí, a mitjan de juliol doncs, celebrarem una jornada de portes obertes amb sardanes al carrer. Ara, el dia de Corpus, el dia 16, doncs, també hi ha jornada de portes obertes. Un parell de dies abans s'inaugura una exposició d'un dels col·laboradors de la Fundació, que són també unes figures molt importants. Doncs un dels col·laboradors, el Miquel Portavella, inaugurarem una exposició de cartells. I de cara a la tardor doncs, tenim previstes noves conferències i noves exposicions que anirem agendant quan ho tinguem concretat. És l'excusa perfecta, no? Entenc aquesta celebració dels 50 anys per donar-se a conèixer encara més. Sí, per donar-se a conèixer, també una miqueta doncs, per fer balanç de la feina que s'ha fet i veure també una miqueta la dimensió de la feina que tenim per davant i que els reptes que planteja una fundació petita, però que atès el seu valor patrimonial, doncs si es vol cuidar porta molta feina. Perfecte, Albert, doncs nosaltres ho deixem aquí, apuntada queda aquesta conferència per tothom que qui s'hi vulgui unir i estarem atents a tots els actes que aneu organitzant durant la resta de l'any. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies. El nostre repàs habitual a les xarxes socials el comencem amb aquesta crida del documentalista, realitzador audiovisual i fotògraf de la Garriga, Joan Giralt, que demana suport a través de la plataforma Barcami per fer realitat el documental Guinea, el documental prohibit, que vol aprofundir en la realitat d'aquest país africà. Seguim amb esports perquè aquest divendres comencen els actes de celebració del 75è aniversari del Balonmano Granollers. Una de les propostes serà la que ens recorda aquest tuit del Servei d'Esports de l'Ajuntament, un partit entre la selecció catalana femenina Masters i l'equip Masters femení del Balonmano Granollers, vigents campiones de Catalunya. Mira com fas veure que no em sents. I com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort. I acabem amb aquesta espectacular imatge de l'usuari Juanca, una fotografia feta des de la Roca del Vallès que recull el recorregut de l'Estació Espacial Internacional. Nosaltres tornem demà amb més temes. Parlarem de la creació de la taula Escoles més sostenibles de Canovelles, un ens per fer del municipi un espai més cívic i sostenible. I Miqui Güell parlarà amb l'alpinista vallesà Sergi Mingote. Acaba d'arribar a l'Everest i està enmig d'un projecte solidari que el portarà a escalar les muntanyes més altes del món en només un any. Bona nit i fins demà.